Benvingut a Atenes, capital de Grècia i bressol de la democràcia. Amb 664.000 habitants i 38 km², aquesta ciutat barreja el present i el passat, on cada racó és una pàgina viva de la història. Per captar l'ànima d'Atenes, res millor que començar per la plaça Sintagma, que és el cor de la ciutat, on es fusiona la història amb la vida moderna. Aquí, a banda d'aquest gran navet de Nadal, s'hi troba al fons el Parlament d'Atenes o Parlament Hel·lènic. Construït al segle XIX com a residència reial, avui és la seu del poder legislatiu grec. Una de les atraccions més captivadores és el canvi de guàrdia que té lloc al seu davant. Vestits amb uniformes tradicionals, els guardes realitzen una coreografia impressionant. El canvi de guàrdia, anomenat Efzoni, és una experiència única que ofereix una combinació de precisió, simbolisme i un toc de teatralitat que no et pots perdre mentre visites la ciutat. La plaça Monastiraki és coneguda pel seu mercat, restaurants típics grecs i la seva atmosfera animada des d'on s'ofereix una visió espectacular de l'Acròpolis. El seu nom, Monastiraki, encara recorda la presència d'un antic monestir que en algun moment del passat s'aixecava en aquest indret. A més, la plaça fa de porta d'entrada al passat de la ciutat. Al costat mateix us dona la benvinguda a la Biblioteca d'Adriano, un temple de coneixement i un testimoni silenciós de l'esplendor de l'antiguitat grega. Construïda per l'emperador romà Adrià al segle II, aquesta biblioteca era molt més que un dipòsit de llibres, era un monument a la saviesa. Amb un ric arxiu de més d'1 milió de volums, la biblioteca d'Adrià era com el cervell de la ciutat, oferint un lloc per l'estudi i la reflexió. Les seves majestuoses columnes i els seus detalls arquitectònics reflectien la grandesa de l'època romana. I si continuem parlant de romans, ben a prop hi ha l'Àgora romana. L'Àgora era el centre social del moment, l'espai on els antics romans anaven a fer les compres, xerrar de la vida... De fet, filòsofs com Sòcrates o Aristòtil sovint hi feien les seves classes magistrals, amb molts estudiants esperant aprendre alguna cosa nova. Aquí Aristòtil va fundar la seva escola, coneguda com Liceum. Realment, l'espai va ser aixecat pels antics grecs i després renovat pels romans. Avui en dia pots caminar per l'Àgora romana com si fossis un viatge en el temps. Les runes i les columnes antigues encara estan dretes, oferint una oportunitat per imaginar com era la vida en aquells antics temps. I de l'Àgora romana a l'Àgora antiga. En aquest espai es prenien decisions importants i on els ciutadans es reunien per discutir els assumptes de la ciutat. De fet, la nostra democràcia neix aquí mateix. Estava adornada amb estàtues i monuments que commemoraven herois i fets heroics. Les runes de moltes altres estructures, com fonts, llocs de reunió, tallers artesans i temples dedicats als déus, es poden trobar desperdigats per tota l'Àgora, com per exemple el temple de Festió, construït al voltant del 450 a.C. El temple és un perfecte exemple d'arquitectura grega clàssica amb les seves columnes dòriques i les seves proporcions harmòniques. Una cosa realment increïble és que ha arribat fins als nostres dies en un estat sorprenentment ben conservat. I això és perquè després del seu ús com a temple, aquest edifici va ser convertit en una església cristiana dedicada a Sant Jordi. Aquesta reutilització va contribuir a la seva preservació, ja que es va mantenir com a lloc de culte i així es va evitar la seva degradació o desmantellament. El Likaveto és una muntanya de 277 metres d'alçada que, tot i no ser la més alta de la ciutat, és la que t'ofereix la vista més espectacular. Nosaltres no ens cansarem massa perquè hi pujarem a través del seu funicular, que funciona gairebé tot el dia, cada dia. Us aconsellem pujar-hi quan caigui el sol. Les vistes des del Likaveto són espectaculars. Pots veure tota la ciutat d'Atenes tenyida de taronja, amb l'Acròpoli destacant-se a l'horitzó. És especialment impressionant de nit, quan la ciutat s'il·lumina. L'Arc d'Adrià va ser construït al 331 després de Crist en honor a l'emperador Adrià. Amb 18 metres d'alçada, servia com a entrada majestuosa a la ciutat antiga. Com gairebé totes les construccions gregues i romanes, està fet de marbre pentèlic, una pedra blanca de gran qualitat extreta d'una serralada a prop d'Atenes. Segueix l'estil arquitectònic dels arcs triomfals, una estructura d'arc amb una arcada i pilastres a la part superior, destacant la grandesa de l'època romana a la ciutat grega.
Just al costat hi trobem el temple de Zeus, conegut també com temple de l'Olímpia. Va ser dedicat al principal déu de la mitologia grega, Zeus. La grandesa del temple es veu reflectida en les seves enormes dimensions. Originalment tenia al voltant de 96 metres de longitud i 40 metres d'amplada, amb columnes de 17 metres d'alçada, les quals encara aguanten com poden el pas del temps. Com es pot observar, des de fa anys s'estan realitzant esforços de restauració per preservar i mostrar la grandesa d'aquest monument històric. L'estadi Panatinaic va ser construït originalment pels romans al segle IV abans de Crist per celebrar-hi els Jocs Panatinaics, que eren una versió antiga dels Jocs Olímpics. El que actualment s'hi veu és la reconstrucció al segle II després de Crist realitzada pel ric filòsof Herodes Àtica. També és de marbre i té una capacitat per 50.000 espectadors. En èpoques més modernes ha estat utilitzat pels primers Jocs Olímpics moderns, el 1896, simbolitzant la connexió entre els antics i els nous Jocs Olímpics, establint una vinculació amb les tradicions esportives de l'antiga Grècia. La següent parada es troba ja a la part més monumental de la ciutat, l'Universitat de 1837, presidida per l'estàtua de Ioannis Kapodistrias, el primer cap d'estat de Grècia. Just al costat, amb un edifici imponent, la Biblioteca Nacional del 1832, acull una extensa col·lecció de llibres, manuscrits i materials arxivístics, i també l'Acadèmia. Des del 1926 juga un paper fonamental en la promoció de la cultura i la identitat grega, així com en el suport a projectes de recerca avançada. Els tres edificis es troben un al costat de l'altre, formant la zona més cultural i intel·lectual d'Atenes, i tots tres van ser construïts inspirant-se en els elements clàssics de l'antiga Grècia. No massa lluny, heu d'entrar al Mercat Central, famós pels seus productes frescos com la carn o el peix. El mercat té una atmosfera animada i colorida amb venedors locals oferint els seus productes. És un lloc on poder experimentar la cultura i la vida quotidiana d'Atenes. La Catedral Metropolitana d'Atenes, també coneguda com Mitròpoli, es va aixecar entre 1842 i 1862. És d'estil neobizantí, dissenyada de la mà del danès Theophil Hansen, que va combinar elements de l'arquitectura bizantina amb influències modernes. La façana principal presenta frescos i elements decoratius típics d'aquest estil, molt vinculats a l'Església Ortodoxa. Davant la catedral hi ha l'escultura de Damaskinos Papandreou, un líder religiós i polític que durant la Segona Guerra Mundial es va distingir per la seva valenta resistència i suport als perseguits, especialment als jueus. L'ascens cap a l'Acròpolis d'Atenes és una experiència impressionant i plena d'història. En aquesta ruta es pot veure el Teatre de Dionís, que és considerat el lloc de naixement del drama grec. A més, mentre vas pujant, pots observar altres monuments destacats com l'Odeó d'Herodes Àtica, un antic teatre de pedra construït al segle II sota la supervisió d'Herodes Àtiques, un ric ciutadà romà amb arrels d'Atenes. Té una capacitat per 5.000 espectadors i actualment encara és funcional. Un cop a dalt, trobaràs l'entrada principal, coneguda com a Propileus, del segle V abans de Crist. És un gran pòrtic amb columnes dòriques que et donaven la benvinguda a l'Acròpolis. Passat el Propileus hi ha l'Heracteó, un temple jònic consagrat principalment a Atenea i Poseidó, i és conegut per les seves columnes, les cariàtides, que destaquen pel seu detall artístic i la seva elegància. I el gran i espectacular Partenó, un temple antic dedicat a la deessa grega Atenea Parthenos. Avui en dia i des de fa dècades es fan treballs de manteniment per evitar-ne la seva degradació i així poder conservar aquesta meravella de 2.500 anys d'antiguitat per la posteritat. Les seves dimensions són impressionants. Hi ha 8 columnes a la seva façana principal i posterior i 17 columnes a cada costat. El temple té aproximadament 30 metres de longitud i 70 metres d'amplada, amb una alçada de gairebé 14 metres. Aquestes bandes horitzontals esculpides a les frises són les mètopes, que representaven diverses escenes mítiques i de la vida quotidiana grega. Els detalls arquitectònics i escultòrics del Partenó mostren l'habilitat única de l'art grec amb bellesa i perfecció excepcionals. I per dir adéu a aquest meravellós viatge l'acabarem anant fins al Cap Sunió per visitar el temple de Poseidó. Dedicat al déu del mar, Poseidó, el temple està envoltat per un paisatge costerut amb una vista panoràmica del mar.
Encara que només es conserven algunes parts del temple, transmet una imatge captivadora que s'ha de veure quan cau el sol. La llegenda diu que aquí va ser on Egeu, rei d'Atenes, es va suïcidar després que el seu fill, Teseu, tornés a lluitar contra el Minotaure de Creta. Teseu va prometre al pare canviar les veles negres dels seus vaixells per unes de color blanc si tornava victoriós, però al tornar va oblidar la seva promesa i quan el pare, des de lluny, va veure les veles negres, va suïcidar-se tirant-se al mar, que des d'aleshores porta el seu nom.